Davant l'amenaça extrema de l'escalfament global, de la pèrdua de la biodiversitat, de l'esgotament evident dels recursos naturals, hem de recuperar el sentit de vincle, d'interdependència global. Ajudar el nostre planeta és cuidar també dels pobres i desvalguts. I especialment les comunitats indígenes. Alguns passos cap a una conversió integral poden ser energies renovables, economies ètiques, acollida i suport a les persones migrants, dels refugiats o a les que són víctimes de tràfic o explotació. També ser a prop de tots aquells que s'han quedat sense habitatge, sense una feina, sense papers. Tant les confessions cristianes com les religions diverses tenim els nostres principis comuns de treballar pel bé de la humanitat i de la preservació de la natura. Perquè totes les criatures són fills i filles de la Terra i sobre ells aleteja l'esperit de Déu. Animem a tots els grups i comunitats que formen part de l'Església Catalana a que concretin aquest compromís per respondre a la urgent crida a la conversió ecològica integral que ens demana el Papa Francesc.